Carles, primer de tot, moltes gràcies per venir aquí al canal de Game Sports Lleida i no res, donar-te les gràcies i a veure, com portes el tema dels videojocs? Sí, que explica'ns una miqueta, a veure. Jugo poc. I em vaig quedar al FIFA, no sé quina va ser l'última versió. Ara hi jugo una mica més perquè tinc dos fills petits de 7 anys i, bueno, els agraden jocs de nens, però no... Quan hi jugo m'agrada, però no soc un gran fan, la veritat. Bueno, veient a Ibai, veient ara vosaltres que monteu tot aquest tinglao i tal, no sé si em vaig equivocar i en lloc de dedicar 4 anys a estudiar una carrera m'hauria d'haver format en tema de videojocs perquè segurament guanyaríem tots més pasta, no? Com li dic jo als meus fills que ara tenen 7 anys, estudieu, no estigueu tanta estona davant de la tele si després, si estudies, et menges 4 nyaps i si passes la vida a la tele pots ser milionari. Sí, una mica curiós aquest món que està explotant i, bueno, gràcies a tu que estàs aquí amb nosaltres i fent gran la comunitat. Per la gent que no et conegui, també, qui és Sique Rodríguez? Presenta't tu mateix i donant 5 cèntims de tu. No, doncs jo soc un tio de Lleida, a qui li agraden els cargols. Vaig jugar a futbol pràcticament tota la vida a l'AEM, que suposo que coneixereu el club. I tant. L'últim any a l'Atlètic Segre. Vaig entrenar al Barça aquell any i va ser quan em vaig adonar que no seria futbolista professional i llavors vaig haver de buscar una alternativa i l'alternativa era periodisme. I res, ara treballo a la ràdio, vaig començar a Ràdio Lleida, de Ràdio Lleida vaig passar a Ràdio Barcelona, Ser Catalunya, la cadena Ser, i l'altre dia ho contava, porto pràcticament mitja vida a la Ser. He tingut possibilitats de marxar, he estat a punt alguna vegada, però al final, mira, suposo que sempre m'ha motivat alguna cosa que ja tenia a casa i no he marxat. I res, soc periodista i em guanyo la vida parlant per la ràdio. Sí, programa al migdia que tens, que bueno, jo l'he escoltat bastant aquests últims mesos perquè anava a pràctiques i tenia doncs, un bon trajecte de 40 minutets, així que em feies companyia. I no res, programa que tens de 12 a 2, si no m'equivoco, cada migdia, així que tots els que el vulgueu escoltar, sí que doncs, el tindreu per allí. I també hem estat investigant una miqueta, vam veure que us van donar el premi per la investigació Som els del Barçagate. Del Barçagate, a veure. Som els del Barçagate, exacte. Explica'ns una miqueta com va anar tot això i què és això. No, bueno, el Barçagate és una notícia que vam explicar a la SER, que bueno, vam destapar que la directiva de Bartomeu pagava a una empresa per difamar contra determinades persones de l'entorn del Barça a xarxes socials. A més, ho va fer fraccionant contractes per evitar que a dintre del club sabessin què és el que es feia. Això va provocar una denúncia, un parell de denúncies, investigació policial, obertura de judici, ara mateix està en fase d'instrucció, per presumptes delictes d'administració deslleial, que això vol dir utilitzar diners que no són teus per finalitats il·lícites, que no són les que tocaria, i corrupció entre particulars, que això vol dir enriquir-te de manera il·legal. S'està investigant. Per aquest motiu, la policia va detenir en el seu dia Josep Maria Bartomeu, entre altres, i el va fer dormir una nit a la presó. I veurem com acaba la història. Com sempre he dit, nosaltres vam explicar una notícia que era certa, com ha quedat demostrat. A partir d'aquí, ni som jutges, ni fiscals, ni policies. Per tant, no ens toca valorar si els implicats mereixen anar a la presó o no. Com a funció de periodista, no? Exposar els fets de forma objectiva. No sé si potser el Hop i jo ens nutrim una mica de la teva possible resposta. M'agradaria saber una mica per a la gent que vulgui ser periodista, que se vulgui encarar cap a aquesta rama, què recomanes, què ens pots recomanar degut al teu bagatge, a la teva carrera i currículum? Si algú vol ser periodista, com recomanaries seguir aquest camí? Bueno, el primer és que es formin el màxim possible, que no facin gaire cas als professors que tinguin, perquè jo recordo que els que tenien a la universitat tots ens deien que ni ens faríem rics amb aquesta professió i que molt possiblement tampoc ens guanyaríem la vida directament amb el periodisme i és mentida. Suposo que hi haurà de tot. Però dit això, que sentin passió pel que facin, sigui el que sigui, però la vida has de
el més important a la vida i a la vegada és el més difícil és tenir clar el que vols. I això, i sobretot quan tens 20 anys, que a mi em passava, el difícil és saber què vols a la vida. Una vegada ho saps i ho tens clar, és lluitar per aconseguir-ho. I lluitar per aconseguir-ho amb totes les conseqüències, perquè és que, no, és que jo vull això, ja. Però per aconseguir això t'has d'esforçar. I esforçar-te vol dir a vegades fer coses que no t'agraden. Jo recordo, per exemple, que un dels anys més durs de la meva vida és quan vaig treballar 7 dies a Ràdio Barcelona i Ràdio Lleida, 4 a Ràdio Lleida i 3 a Ràdio Barcelona, en una època de la meva vida que l'únic que volia era sortir de festa, sortia, evidentment, anava a la ràdio sense dormir, també és veritat, però, hòstia, que treballar 7 dies a la setmana cobrant, és que no me'n recordo ara quan era, però potser 900 euros, 1.000. Si arribava a 1.000, justet. No és fàcil, i a més quan tens amics del barri, que la majoria eren encofradors, que treballaven a la construcció, que ara molts d'ells, és veritat, no tenen feina, però que cobraven 3.000 pepinos cada mes i que no tenien problemes quan sortien de festa. Jo quasi havia d'anar a buscar els cubates, el culet del cubata, saps? Que suposo que vas... que és quan barreges i la taja és pitjor. Anava rapidant tot el que podia i això és difícil, però tenia clar que jo volia ser periodista i que volia... A més, tenia molt clar que volia viure a Barcelona bàsicament perquè volia cobrir el Barça. No és que volgués marxar de Lleida, sinó que vaig pensar que si em quedava a Lleida l'única opció era cobrir el Lleida i m'encanta el Lleida, però clar, la dimensió que té cobrir el Barça no és la mateixa que cobrir el Lleida, evidentment. Totalment. O sigui que mira, la vida ja és la doble I, que li dic jo, no? Tenir idees i iniciativa. Tenir idees està molt bé, però si no tens la iniciativa per portar-les a terme, no serveixen de gran cosa. Doncs s'ha de tenir idees i iniciativa, i la iniciativa és complicada a vegades. Bueno, nosaltres és el que estem intentant una miqueta i... Per això he entrat, perquè... I estem apostant pel català i a veure com va, també. No, és que per això he entrat i em va cridar l'atenció quan em vau escriure el mail, perquè, hòstia, les noves tecnologies, al final, ajuden a que gent jove pugui muntar-se la seva història. Òbviament és complicat, perquè hi ha molta competència, el món és molt gran, hi ha molta gent i tal, però, no, és el que heu fet vosaltres, tenir inquietud per alguna cosa i portar-la a terme. I mira, per això he entrat. Bàsicament, és veritat, és així. Em va cridar l'atenció. Doncs això són... Bueno, jo em sento satisfet, almenys que per aquest fet doncs entris amb nosaltres, perquè com tu segur que hi haurà molta gent doncs, que també al final doncs, us convidem perquè ens expliqueu, per conèixer-vos a vosaltres i també doncs, per intentar doncs, nosaltres seguir creixent, no? Perquè al final el català limita una miqueta, perquè tenim un sostre, vull dir, aquell sostre no podem passar, perquè hi ha 7 milions de parlants al final de català i és a lo màxim que podem arribar. I doncs que vingui gent com Leopoldo de Pons, com tu, que ens conegui, perquè ara tu potser un dia li parles amb un altre de nosaltres, ja ens coneix més gent, doncs això al final doncs crec que ens ajuda i no res, agrair-te que estiguis aquí al final. Sí, pues esperem que ajudem perquè aneu creixent. I és veritat que el català limita, perquè jo ho veig al meu Twitter, que poso un missatge en català i té 100 retuits i el poso en castellà i en té 500. Però, bueno, això... Sí, és la vida, és una qüestió de geografia i de volum de població, vull dir que no passa res. I, bueno, una darrera pregunta per tancar l'entrevista. Si vols fer-nos també 5 cèntims d'algun projecte, bueno, en cas que tinguis algun projecte entre mans o que també doncs, la gent que som aquí més encarats al videojoc i que potser no estiguem tan vinculats al teu món, que els atansis a la teva banda i facis una mica de publicitat al que vulguis. No, és veritat que alguna vegada en reunions hem parlat de com integrar o apropar-nos des de la ràdio al món dels eSports, perquè parlant amb executius del món del futbol em deien que hi ha gent que fa el canvi de l'esport convencional als eSports, gent del món del futbol que se n'ha anat als eSports i que és un món per explorar. El que passa és que, com que tampoc sóc un gran jugador, em queda una mica lluny. Sí que tinc persones que m'han fet propostes i tal, i que les estudiem, però no acabo de veure de quina manera la ràdio es pot aprofitar dels eSports i els eSports es poden aprofitar de la ràdio. Si bé és cert que, per exemple, jo tinc 2 nens, un nen i una nena. Al nen, per exemple, li agrada molt veure partits de futbol a YouTube, de videojoc. O sigui, a mi m'al·lucina, no tant des de penals i a vegades veu determinats comentaristes i tal, i penso i dic, hòstia, aquesta gent d'aquí a un temps seria capaç d'anar al Palau Sant Jordi a Barcelona a omplir un pavelló per veure un torneig d'eSports?
És possible. I tant, possible. ja t'ho dic jo que i tant. De quina manera ens hem d'integrar nosaltres per ser partíceps d'aquesta història? Bueno, possiblement, mira, és quan t'adones, no?, que encara no tinc 40 anys, però que ja et vas fent gran. I potser necessito gent com vosaltres que m'expliqueu, doncs mira, s'ha de fer així, així, així. Bueno, doncs mirem-ho, estudiem-ho. La veritat que la ràdio, que és al final el format que tu més toques, potser sí que és més complicat portar els eSports, no? Perquè els eSports al final són una cosa molt visual, que necessites un recolzament de veure el que està passant. No és com un partit de futbol que a base de comentar-lo, doncs més o menys l'espectador es pot situar i saber el que està passant, potser els eSports no tant, però bueno, al final tots els mitjans i totes les coses s'han anat trobant, així que segur que trobarem la manera. I perdó per tallar i allargar una miqueta més l'entrevista. Tenim una pregunta des de la Cova TV, que bueno, doncs, ens comenten que són el podcast de Lleida Esportiu. T'han preguntat que si segueixes el Lleida i com veus el club aquest any. Bueno, m'encantaria que estigués a segona A o a primera, òbviament, no? Com va estar en el seu dia. Llàstima que Gustavo Matosas va arribar a la segona volta d'aquella temporada. Si arriba a fitxar per Lleida a l'estiu, s'hauria salvat. Sí que el segueixo. El que passa és que, clar, veig els resultats sempre pel diari o per Twitter. A Lleida Esportiu, per cert, el segueixo, a Twitter. I quan puc per la tele. A Lleida, al camp d'esports, que abans hi anava molt més, no hi puc anar gaire perquè molts caps de setmana treballo. Però sí, home, jo tinc la samarreta de Lleida. De fet, és el Barça i el Lleida són els meus clubs. De fet, al camp d'esports, clar, jo vaig estar el dia de l'ascens, que va guanyar el Lleida 3-0 contra el Badajoz, va marcar Sigüenza i Gràcia. Jo vaig estar allà i em vaig emportar... Mira, jo puc dir que m'he emportat un tros de gespa del camp d'esports aquell dia i un tros de gespa del Camp Nou el dia de la xilena de Rivaldo. Vaig ser un dels que va saltar el camp i vaig arrencar un tros de gespa que el vaig tenir durant bastant temps allà a la terrassa de casa meva. Però, hòstia, clar, jo m'encantaria que el Lleida estigués més amunt, però bueno, suposo que vindran temps millors, espero. Totalment. A veure, aquesta nova competició que hem fet, si li va millor. Sí, però és una competició que al final no acaba d'entendre ningú. Bueno, suposo que és qüestió d'acostumar-se, però no acaba d'entendre ningú en bé ara en quin collons de categoria estem. Ja. Bueno, sí que t'haurem d'anar despedint ja, perquè aquí la Lliga no para, ara torna a arrencar una altra partida. Ara l'OL, tercera partida del dia, ja toca. I bueno, si és una lliga de 8 equips, tenim 8 equips al LOL, 8 al Valorant, i aquí cada dia, dilluns, dimarts, dimecres i divendres, 2 dies un joc, 2 dies l'altre, doncs que estem de 7 a 11 per tothom qui vulgui, doncs retransmitem videojocs en català, així que ja ho sabeu. Molt bé. Hi ha una plataforma que vol impulsar el FIFA en català. Hòstia, a veure si Plataforma per la Llengua o... Plataforma per la Llengua. Sí, LlenguaCat, es diu @LlenguaCat, és l'ONG del català. Treballem per promoure la llengua catalana com a eina de cohesió social, que a mi em van demanar un vídeo perquè volien impulsar la retransmissió en català al FIFA. No sé com va acabar la història. LlenguaCat es diu. Vale, doncs ens ho apuntem. Normalment és LlenguaCat. Ens ho apuntem i ja contactarem o veurem què és el que és i a veure què podem fer també, perquè... Bueno, Pro van fer, de fet. Nosaltres vam començar amb Pro Evolution, no amb FIFA, que vam fer un torneig en tots els equips de Lleida durant el confinament, amb l'EM i amb l'Atlètic Segre, que és dir que va jugar, també van participar. Sí, finalment va guanyar el Borges, crec, Borges Blanques. I, bueno, vam començar amb això i, doncs, mira, ara estem amb el LOL, amb el Valorant i anar fent cosetes, intentant, doncs, créixer una miqueta. Però al Pro Evolution hi ha els equips de Lleida, no? Els vau crear vosaltres? Els vam crear nosaltres, amb jerseis, jugadors que jugaven en aquell moment. Amb el nom dels jugadors. Vaya currada. Sí, Déu-n'hi-do. Doncs sí que sí. Un plaer tenir-te per aquí una vegada més. És, bueno, doncs, tenir-te a tu aquí i poder gaudir de la teva companyia una estona, doncs és més que benvinguda la teva companyia, així que un plaer i despedir-te així. A jugar. I a jugar, exacte. Sí, cap a l'esquerda de l'invocador, que hi ha 10 tios que es volen donar allí carinyo. I també gent pendent. Vale. Així que moltíssimes gràcies una vegada més i ens veiem a la propera. Vale, adéu. Adéu.